Com anar que el servei d'aliments de Càritas ha augmentat un 56% des que va començar la crisi de la Covid. En els darrers 15 dies, 426 famílies han rebut aliments. Per municipis, el que més ha crescut en nombre de sol·licitants ha estat Alaró, seguit de Ciutadella i Mou. A més dels aliments que provenen del fons estatal i d'empreses, a més de particulars, s'han repartit 24.000 euros en vals per poder comprar productes frescos. Actualment, el servei disposa de 90 voluntaris i d'aquests 38 s'han incorporat per ajudar en els darrers dies.